La cooperativa de Ripoll acull 10 obres de Ramon Abad, el pintor establert al municipi des de fa 2 anys i a qui l'aquarel·la ha marcat el seu procés d'imaginar la realitat. I és que l'artista ha trobat en aquest estil de pintura la possibilitat d'un món millor, ple d'atmosferes ideals. Abad, des que va canviar la seva vida i es va establir al Ripollès, ha aprofitat el seu temps i la inspiració del nostre entorn fent allò que més li agrada, pintar. Aquests 2 últims anys són els que he fet més quantitat d'obra. O sigui, m'he dedicat, abans era una cosa molt puntual, intermitent, jo estava 2 anys sense pintar, però ara, bueno, li he agafat el gustet i tinc temps per pensar-ho i per dedicar-li, i llavors, jo què sé, en aquests 2 anys tinc obres sota els llits, sense ficar-la. Les 10 pintures que omplen la cooperativa de Ripoll són obres que Abad va fer fa 4 anys. Actualment està treballant amb altres tècniques. No obstant, l'artista recorda la dificultat de pintar amb aquarel·la. Exacte, l'aquarel·la no et deixa... O sigui, abans de pintar un quadre d'aquarel·la, ho has de tenir al cap, però ho has de tenir completament. Si fes una fotografia. Sí, has de tenir la fotografia, diguéssim, al cap. I encara i així, si t'equivoques, costa molt arreglar-ho, i de vegades pots aprofitar l'error, no?, per canviar l'objectiu, però normalment has de guardar el paper i començar un altre nou. Des d'ara i fins al pròxim 13 de febrer es pot visitar Temps d'Aquarel·la, la primera exposició de Abad a Ripoll, tot i que l'artista ja està treballant en la segona mostra de més d'una 30ena de quadres per omplir la biblioteca Lambert Mata el mes de maig.